Benvingudes i benvinguts a aquest curs que està destinat bàsicament a pares, a mares i a docents, a professorat, per poder explicar als nens i a les nenes, als joves, als adolescents, un divorci que s'hagi produït. És molt important entendre que tal com nosaltres l'expliquem, així el captaran els nens i les nenes. Per tant, hem de saber explicar-lo de forma que entenguin que això és positiu. Hi ha tres arguments molt simples per entendre-ho, per viure-ho d'aquesta manera. Mireu, un divorci és una meravellosa oportunitat per entendre que l'amor és més important a la nostra família, és el més important. Tant és així, tan important és l'amor a la nostra família, que ara que quan ens hem adonat que entre nosaltres, entre el papa i la mama, o entre els dos papes o les dues mames, depèn de com sigui la parella, doncs ja no som feliços vivint junts, com que ens estimem tant i volem ser feliços, volem que l'altre sigui feliç, hem decidit que el millor és que ens separem. Però separar-nos, per tant, és una mostra d'amor, perquè jo vull que ell sigui feliç, jo vull ser feliç. I per tant és una forma com el divorci protegeix la meva felicitat. I els infants han d'entendre que és una oportunitat meravellosa d'aprendre que quan siguin grans, si en algun moment no són feliços, hauran de prendre decisions per amor a si mateixos, per amor a l'altre. Qui voldria viure amb una persona i fer-la infeliç? Seria molt cruel, significaria que a la nostra vida no hi ha felicitat. Per la qual cosa, ho repeteixo, el divorci és una meravellosa oportunitat d'aprendre que a la nostra família l'amor i la felicitat és el més important. Però a la canalla i als adolescents i als joves també val la pena dir-los 2 o 3 coses més, un parell de coses més, que ells no tenen la culpa d'aquest divorci, perquè ningú té la culpa d'una cosa meravellosa, que som els papes que ens hem decidit divorciar, que de fet tu no és que no tinguis la culpa, no és que no siguis responsable, és que ets una cosa meravellosa que ens ha passat. Estem tan feliços i que el papa o els papes o la mama o les mames et seguirem estimant tant, perquè ets algo fantàstic i meravellós. I aquesta seria la segona idea, juntament amb la idea de i no te n'oblidis que la mama t'estimarà sempre, no te n'oblidis que el papa t'estimarà sempre. Sempre, sempre, sempre. Una cosa és que visquem en cases diferents, una altra cosa és que perdem l'amor. No perdem cap amor. Et continuaré estimant sempre, et continuarà estimant sempre. Mira, et continua estimant la mama, mira el papa, et continua estimant. Et continuem estimant. Per tant, no perds l'amor. I ara aniríem al tercer argument, que jo el vaig aprendre d'una persona que conec, l'Àngel, que en un cert moment va explicar que quan ell havia d'explicar això del divorci, als seus fills els va dir una cosa preciosa, d'una gran saviesa. Els va dir, i és que de fet sumareu. El que ens ha passat no només és meravellós perquè demostra l'amor que tenim a la nostra família i com ens cuidem, i de fet sempre tindreu l'amor del papa i de la mama, sinó que a més sumareu coses. Fixa't-hi, sumaràs 2 cases, sumaràs 2 llits, sumaràs 2 habitacions, 2 caixes de joguines, una en una casa i una en una altra. Sumaràs l'oportunitat de tenir veïns i veïnes a 2 edificis diferents als quals seràs amics, per tant sumaràs amics. Sumaràs. Mireu, aquestes són per mi les idees bàsiques a transmetre amb una canalla perquè són les que són veritat quan un se separa. Un se separa per felicitat, un se separa perquè vol ser feliç, no? Llavors, us convido a veure'l un parell de cops fins que integreu aquests arguments, fins que els feu vostres, però també us convido a que us baixeu al PDF i trobareu allà una col·lecció d'exercicis, de jocs, de fotocòpies que podeu imprimir per treballar amb els vostres fills, per exemple, fer la llista de coses que sumarem, o altres coses que plantejarem al PDF i per tant serà una eina molt útil per treballar-la a casa, però també molt útil per treballar-la a l'escola si ho considereu oportú. Amb el temps
Prometo fer molts més cursos, entre ells un curs que digui com, però aquest serà només per adults, perquè me l'han demanat, com ens hem de separar per ser feliços. Com quan som adults ens separem sense fer-nos mal. Però aquest serà un curs en el futur. Però el que us vull dir llavors és que si vosaltres teniu alguna idea d'algun curs que us sembli interessant, no dubteu a escriure i demanar-lo. Amb els temps l'anirem pujant. I si voleu, podeu a la pàgina web campusdanielgavarró.com podeu donar-vos d'alta perquè us avisaran de quan apareguin nous cursos gratuïts en aquest campus o si hi ha algun web seminar o el que sigui. D'acord? Per tant, moltes gràcies i espero que us hagi estat útil.